Jo sempre perdo. Penso en si en cas d'haver-te dit la veritat, alguna cosa hauria canviat. Em dol pensar com hauràs tractat l'altre amb qui t'has ficat al llit. De la que t'has enamorat, com l'hauràs pretès? Com li ho hauràs dit? Realment, si vas sentir alguna cosa per mi, no va ser gaire intens, perquè no vas voler lluitar per això, ni vas voler donar-me res. Vas triar una altra per allò. Em dol pensar com us haureu acostat, com l'hauràs besat, la companyia que us haureu donat, com haurà passat tot. I tot el que vaig perdre, el que vam perdre. Aquells dies grisos que em feia somriure, els moments en què parlàvem, encara que al final no hi havia confiança, només rebuig. Així que al final era cansament, no ganes d'estar amb mi. No sé com seria si ens veiéssim, si tinguéssim oportunitat d'estimar-nos. Potser no voldries estar al meu costat, o potser m'ho donaries tot i jo pretendria oblidar, o potser tindria el record de la dona a qui li vas donar tot. El primer amor, la primera dona de qui proves la seva pell, no s'oblida. I no vaig ser jo. Estic molt trista, i ni tan sols et conec, ni tan sols t'he vist. Què tal si tot és un invent, i si ens veiem ens rebutgem? Què tal si tot es queda a l'aire? Només jo em conec una mica. Aquest sentiment m'està fent mal. Tant de bo m'haguessis protegit i cuidat, tant de bo m'haguessis estimat, tant de bo no m'haguessis deixat.